que tot allò que té que veure amb, la, amb els serveis de platja eh, durant l'estiu, eh, de socorrisme i moltes altres eh, qüestions, que es pugui fer diguem un paquet global del conjunt del litoral del Maresme. Mm? Jo crec que aquest seria un element comú amb les característiques diferenciades, evidentment, de que no totes les platges són igual, però en tot cas això doncs, ja pot quedar perfectament ben reflectit en l'exposició de motius i crec que és d'aquelles raons, entre d'altres, que tenen el Consell Comarcal de poder donar diguem, servei d'una manera global. Hi ha una sèrie de serveis que són mancomunats a nivell general, com pot ser diguéssim, el gasoil o pot ser doncs, la compra agregada d'electricitat o, si més no, doncs, tot el que fa referència a, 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 a telefonia ha mòbil i tal, que evidentment doncs, li hem donat un nou impuls eh? li donat un nou impuls i això és convenient doncs, que els alcaldes i alcaldesses ho sàpiguen. També evidentment doncs, el Consell d'Alcaldes es va parlar d'una sèrie de temes que avui diguéssim doncs, venim a reforçar amb l'alcaldessa i aquesta proximitat que l'alcaldessa doncs, sempre em brinda doncs, fa de que realment sigui el primer municipi que visiti.